Soc Alfons Martí, un dels afectats per la futura ampliació de l'Idoni. Ma casa va pertànyer als meus avis i ha anat passant de generació en generació fins a arribar-me a mi. I ara, sense més, d'un col me tiren fora i el més fort és que no puc fer res per evitar-ho. En quin temps creuen per a fer-me abandonar la casa? Pues no costa res, una vivenda. Te donen 4 duros i ale, al carrer. Busca't la vida. I per a què? Per ampliar un museu, que sí, que l'art està molt bé i tot això, que la ciutat té que créixer i portar turistes, però fotre, i jo què? Que se'n vagin ells de sa casa? A que això no ho fan. No poden fer un altre museu en cap lloc només que així? No n'hi ha més espais disponibles. I ara ves tu, artista, a preguntar-me què penses. Pues mira, me caga en l'art. A mi què m'ha portat? Pau interior, plaer. Hosti, m'ha dut problemes, collons, només que problemes. I al final qui guanya en tot això? 4 que s'omplin les butxaques i els demés igual de pobres com sempre o pitjor. Si al turista li té igual anar a un altre lloc, a trechos, si fa falta veure quadres, no tenim que estar tots així, al barri del Carme. Primer, que si el pla arriba. Ara això, que rehabiliten el barri però com cal, sense tirar ningú de sa casa ni fomentar la nova construcció. Per què és això? Encara que li diguen rehabilitació, què queda? La façana llevant de l'interior, de les persones, de la vida del barri, res. Mira, jo soc jove i m'agrada anar de sopar i tindre tendes al barri i locals, però pot haver un terme mig? Doncs no. En València no n'hi ha. S'arrasa, se fa una falla perquè és això i tots contents. Tots contents menys el que paga el pago. I mira qui t'ha pegat. Un ajuntament que treballa per al poble? Ja ho veig. Es tenen molt en compte. I així n'ha tot. Molta Copa Amèrica, molta Fórmula 1, però al final a pagar el ciutadà. Mira, al final pots protestar, recollir firmes, fer manifestacions, però la maleta a la porta de casa. En una mà davant i l'altra darrere. Però bé, visca València, la millor terreta del món.